Benvinguts a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, el 1 de juliol, que fa una calor bestial al carrer, però que s'està molt bé dins la sala. No? Per tant, podem tenir una sessió sobre... Vaja, aquesta és la quarta sessió dels reptes d'innovació, no? Que hem titulat En valor i talent, prestigiem el treball públic, no? Que aquestes són dues paraules, precisament, valor i talent, que s'utilitzen molt, és veritat, però que són molt difícils de concretar, i més en l'administració pública, que té uns engranatges a vegades una mica difícils de modificar, donades doncs, les inèrcies que venen amb el temps. No? En tot cas, donar la benvinguda aquí als ponents i a la directora general d'Innovació, precisament, doncs avui està aquest matí aquí. No? Res més, la paraula és de la secretària d'Administració i Funció Pública. Gràcies, director. Bon dia. Bon dia en aquesta sessió sobre, amb el títol de Valor i talent, prestigiem el treball públic, que el que volem fer és com identificar estratègies que afavoreixin la flexibilitat i la polivalència dels professionals a l'administració. Aquesta jornada clou un cicle, molts de vosaltres heu participat, és la quarta d'un cicle, a la qual hem volgut propiciar el diàleg entre les organitzacions del sector públic i del sector privat per tal de contrastar i poder abordar maneres similars d'afrontar els problemes. Una organització té la mateixa estructura, té la mateixa manera de fer les coses, tant si és pública i privada. Sempre ens pensem que són diferents, però a l'hora de la veritat els problemes acaben sent els mateixos per tots, i sobretot amb les èpoques de crisi que hem passat. I el que nosaltres hem intentat buscar amb aquestes quatre sessions és aquestes sinergies entre el sector públic i el sector privat. Com us deia, l'objectiu era aquest, i sobretot era inspirar i fomentar la generació d'aquestes idees i les solucions innovadores que han estat capaços de trobar aquelles persones que treballen tant en el sector públic i en el sector privat i que ens poden ajudar a implantar-les a l'administració de la Generalitat i del seu sector públic. Avui acabem aquest cicle, però no deixarem de treballar per aquest objectiu. Continuarem impulsant nous espais de treball, nous espais de coneixement i nous espais d'intercanvi d'idees i de reflexió. Com tots vosaltres coneixeu, estem en un procés continu de reforma de les administracions públiques des del servei públic, i concretament en un procés continu de reforma de l'administració de la Generalitat i del seu sector públic. La nostra voluntat és fer una administració pública més flexible, més polivalent, no només en l'administració, sinó també en les persones. Nosaltres tenim, i ho sabem tots, una administració pública molt rígida. Molt rígida, la pròpia normativa en l'àmbit dels recursos humans així ens ho estableix. Alhora també tenim una administració pública moltes vegades poc polivalent. Ens és molt difícil exportar, i quan dic exportar vull dir dintre mateix de la nostra organització, aquelles idees innovadores. Hem d'afrontar els nous reptes que ens planteja la societat, els nous reptes que ens planteja la complexitat que ens està venint al davant, per garantir amb èxit que els nostres serveis públics segueixin sent de qualitat. Jo no vull dir que siguin de qualitat, que segueixin sent de qualitat perquè ho són, i així ha quedat demostrat durant aquests últims anys que, malgrat la crisi econòmica, els treballadors de la nostra organització han estat capaços de mantenir el nivell de la qualitat dels nostres serveis públics. La reforma comporta un seguit d'actuacions i iniciatives que tenen per objectiu assentar les bases d'una nova governança que aposti per la innovació de forma decidida. No ha de ser la innovació allò que parlem en fòrums com aquí a l'escola, sinó que ha de ser veritablement la innovació l'eix que ha de dirigir el nostre full de ruta. En qualsevol cas, per això, l'adaptació a aquests canvis i aquesta complexitat
no és exclusiva de l'administració pública, com us deia al principi. També interpel·la a les organitzacions i a les empreses privades. Tots estem a la mateixa societat i tots tenim els mateixos problemes. Durant aquests cicles, com he dit, hem volgut dialogar i conèixer què fan altres organitzacions. Francament, ha estat un cicle molt interessant i amb la vostra ajuda la voluntat és continuar-los i, per tant, el missatge és no acabem aquí, sinó que continuarem en endavant amb aquest tipus de sessions de treball per avançar. Començant ja i per no allargar-los més, a aquesta darrera sessió tenim aquí la senyora Cecília Tam, graduada en Biologia per la Universitat de Harvard, oradora a TECS Barcelona i al capdavant d'un dels centres de coworking més singulars de l'Eixample. Benvinguda. També ens acompanyarà el doctor Jaume Pérez Pallarols, director de la Unitat d'Innovació i Recerca de l'Hospital Sant Joan de Déu. L'Hospital Sant Joan de Déu, aquesta unitat, va ser creada l'any 2008 amb l'objectiu de fer tan agradable, no sé si ho dic, si és així, tan agradable com sigui possible l'estada a l'hospital, tant de les famílies com dels infants, i amb aquesta finalitat ha dut a terme nombroses iniciatives que han portat a l'Hospital Sant Joan de Déu en primera línia en pràctiques d'innovació. Jo sempre faig servir alguns exemples de l'Hospital Sant Joan de Déu en les meves xerrades i el poso per exemple, perquè a vegades d'una simple idea d'una infermera surt un projecte que es pot transportar a molts altres hospitals. Tenen casos com molt significatius i bons de posar en relleu. Finalment, aquesta sessió serà moderada per Ricard Faura Omedes, cap del Servei de Societat del Coneixement a la Direcció General de Telecomunicacions, Societat de la Informació i actiu col·laborador, com molts de vosaltres coneixeu, d'Innogent. Benvinguts, gràcies per estar aquí un divendres 1 de juliol amb moltíssima calor. Posarem l'aire condicionat més alt si cal i esperem que continueu treballant amb nosaltres. Moltes gràcies.